Gràcies també a la gent que col·labora aguantant el CD, molt bé. I a tots els que heu vingut. Ens agradaria, els organitzadors d'aquest acte, ens agradaria llegir-vos un petit manifest. El nostre bosc ha sofert una agressió més, fa avui mateix un mes. El foc tocava a les nostres portes de les nostres cases i agredia paratges tan estimats per tots i totes els habitants d'aquesta comarca. Avui en dia, la Vall Blanca es vesteix de negre, es vesteix de dol. En aquest moment, tampoc hem d'oblidar el degoteig d'hectàrees cremades any rere any a la resta del País Valencià, així com el seguit d'agressions que sofreix els espais forestals i rurals, com ara la intenció de construir una nova línia d'alta tensió aèria que travessa la serra del Torrater, sobre zones que avui ja sabem tots que estan cremades, o el projecte de construcció de l'autovia de la Valleta d'Agres. Precisament aquesta setmana acabava el termini d'exposició pública de la nova estratègia territorial de la Comunitat Valenciana, que recull normes i directrius que pretenen gestionar de forma integrada el patrimoni ambiental. No obstant això, s'estan aprovant nous projectes i s'estan accelerant els tràmits d'altres, com per exemple l'autorització administrativa a Iberdrola per a la construcció de la línia elèctrica per als termes municipals d'Albaida, Benissoda, Agullent i Ontinyent. Recorregut que coincideix casualment amb el recent incendi. O el nou projecte també d'Iberdrola de la línia d'alta tensió entre Castelló de la Ribera i Gandia, que creua la Valldigna. També, casualment, a cima de la Valldigna, Rafelguaraf i Barxeta, té lloc un gran incendi el mateix dia. O la projectada autovia Villena-Muro per la Valleta d'Agres, que també és afectada parcialment per l'incendi de la Vall d'Albaida del 6 de setembre. Diferents associacions cíviques, en el compliment dels seus drets, han presentat al·legacions a l'estratègia territorial en què sol·liciten, entre altres coses, el suspendre subsidiàriament els projectes d'infraestructures que afecten al sòl no urbanitzable protegit que ha sigut objecte d'incendis, per a evitar danys irreparables. És per això que els col·lectius sotasignats, el Casal Jaume I, el Centre Excursionista d'Ontinyent, el Consell Local de la Joventut, SEVA, la Coordinadora Ecologista de la Vall d'Albaida, Salvem la Valleta i la pròpia colla ecologista l'Arrel, manifestem en aquest acte el desig de recuperar el verd arrencat a les nostres serres i d'ajudar a construir unes bases sòlides que possibiliten la regeneració progressiva d'un espai de tan elevada riquesa i importància com el bosc, que és, recordem-ho, patrimoni de tots. Així, la consideració i gestió dels espais forestals creiem que haurien d'estar fonamentats en els següents punts. Els boscos i la resta d'ecosistemes forestals són enormement valuosos. Aquests ecosistemes no estan constituïts únicament per arbres. Contenen, a més, una rica diversitat d'arbustos, plantes herbàcies, moltes espècies d'animals, fongs i microorganismes del sòl, sumament importants. El valor actual del bosc ara és sobretot ecològic. El manteniment de la biodiversitat, dels equilibris atmosfèrics i climàtics, la formació i protecció del sòl fèrtil i la recàrrega dels aqüífers són algunes de les funcions gratuïtes del bosc, que resulten imprescindibles per a moltes espècies naturals i, per suposat, per als humans. El segon punt és la superfície forestal original no sols s'ha reduït molt, sinó que s'ha degradat de manera preocupant. Només una menuda part de la superfície forestal presenta una coberta arbrada, més o menys contínua. Els fenòmens erosius són importants. El risc de desertificació a causa de la pèrdua de sòl afecta a la pràctica totalitat del territori forestal. El tercer punt fa referència a les causes de la degradació forestal, que no són sols el foc, sinó moltes més. És present en els incendis forestals com el principal i fins i tot l'únic problema, i això no és cert. Moltes vegades la millor actuació per a defensar i regenerar el bosc no és sol la repoblació, sinó, fonamentalment, evitar la pèrdua i la degradació de les formacions forestals existents. S'ha de repoblar, però només allà on calga, com calga, emprant espècies adequades i amb tècniques respectuoses amb el medi. El quart punt, el risc ecològic més greu, és ara l'erosió.
L'erosió, que és la pèrdua de sòl fèrtil com a conseqüència de la degradació de la coberta vegetal, és el fenomen més preocupant i més greu, i el també irreversible del tot. No es poden acceptar mesures generals de gestió forestal que impliquen la pèrdua de la coberta vegetal protectora i que tinguen un risc erosiu. La gran importància del sòl radica en la seva funció bàsica dins dels ecosistemes forestals, perquè suposa la base física que el suporta. La pèrdua del sòl és, a més, irreversible a escala humana, no té remei ni substitució. I l'últim punt, hi ha alternatives de base científica i respectuoses ecològicament, tant per a lluitar contra la degradació forestal o contra els incendis. La immensa majoria dels incendis tenen causes humanes, són per tant essencialment evitables. S'ha de centrar la major part dels esforços en la prevenció, en la detecció immediata i en una ràpida intervenció. Unes actuacions més assenyalades de prevenció, basades en la vigilància, basades en la dissuasió, en la regulació dels usos i en la formació mediambiental, no sols seran útils per evitar incendis, sinó també per evitar altres danys al bosc. A més, recordem que aquestes intervencions generen molts més llocs de treball i no tenen contrapartides negatives. No podem viure sense els boscos i el ritme actual de la seva degradació és insostenible, però encara estem a temps de revertir la situació. Salvem el bosc perquè necessitem el bosc viu. Gràcies. Gracias.